Buen día. Xavi. Sí. Landry. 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 Son los habituales. Landry. Escolta, què he dit? Ah, s'ha trobat malament, han atacat. No, que està de virus o de fiebre, però tot aquest. Venir la llista tirant demà, o sigui que ara no està bé. I jo que li puc ser l'home de Montbarà, que és un dret. Està com a la limbo, no? Bueno, clar, bé, es troba malament. No, les cartes no les cartes, demà les està preocupats, però demà demà veure com es troba. Es troba malament. Coincidència de la vida. Tot tenim el que havia fet. La pressió. Ja sé que els periodistes normalment no coincidència. Moltes vegades. Mañana, antes de salir. Molt bé, ¿cuál es la idea? ¿Qué tiene día? No sé. De 2 y media, desde aquí, a la alta de Girona. El año pasado, veremos, estará en algo y ya vamos. Ha vingut a trobar malament i l'ha enviat a casa. Bon dia. Hola, una saluda, eh? Bon dia. Bon dia. Com estàs? Digue'm, que demà s'abrirà. Gràcies. S'acaba la canyera aquí. Demà convocatòria. Demà convocatòria abans de sortir. Amb vos, eh? Oh, guai. Fantàstic. Bueno, podem anar demà. Sí, jo vaig fer-li igual la nena. Fa 25 minuts. Sí. Algú vas que està aquí, surt des d'allà, i vas a la porta. Va, com va ser ja? Tampoc està en el no, cuidado, sí, t'anava a dir, vigileu dissabte al matí cap a Girona. No, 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 perquè arribeu tard, sinó per... Jo vaig anar a una boda i vaig trigar 3 hores per arribar. A Girona? Si és un dissabte al matí i al maig, ja... No, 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 a Ovalle no li va bé? No li va bé, que agafarem... No, jo no puc jo. Això tot els de Barcelona, que van agafar... Que cuidar la PC. Agafa l'autopista avui a les 5. Això sí que va una qüestió.
perquè estic muntant de la roda de premsa i sempre agafo una hora de trànsit per entrar a la puta diagonal. La roda de la premsa i per tant, per tant, diguem, són a les 5 de tarda, passito, per acabar les col·les, tu t'intenta un, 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 si pot marxar, estàs... Home, jo si tinc una gasilleta a l'Empordà, que vols que et digui, eh? No, jo soc de l'Empordà, jo me'n vaig fer, jo soc de l'Empordà. Amb una gasilleta ben xula, jo també marxava, eh? No, potser davant de la porta. Sobre la marca... Sí, sí, jo tinc dos. Jo? No tinc res. Tinc això, casa de la plaça i casa de la muntanya. Si has de dir alguna cosa, ho dius al Bernabéu. He dit el mite a Bernabéu. De moment era un elogi. De moment. De moment. Només Vitor Roque, no s'entrena. Sí, ha vingut, però malament, de l'ambient de casa. Amb una llista 40. Vale. Diu que entrena l'Andri. De què juga aquest noi? Lateral. Lateral dret. Lateral dret o esquerra? Aquest tio està metido. No, 70. Ah. Crec que va començar a jugar... Jugues dues bandes, segur. Sí? No, ho dic jo. No, va fer més que la canya. Entra... El meu diari, amb un llege en guanyeu, no... Ah, és un perfil, i jo, però si no... No, nosaltres tenim a Mercès, que ja és... Que vostè desvien, perquè és el que no... Però si ja li dic, no, no, no sé què... M'il·lusiona molt més. Està al Careta, però perquè Careta, que el primer equip. Sí, era molt més al Careta. Sí, de veritat. Sí, sí, sí. Sí, és veritat. No, no, que no, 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 no